Hola, sóc Núria Nome, metge dels equips mòbils de Banc de Sang i estic aquí per explicar-vos per què busquem zeros negatius. És un grup que només es pot ser transfós pel seu propi grup. Per tant, si una persona és zero negatiu, només li podem posar aquest grup, el zero negatiu. Recordaré sempre un vespre que em van cridar amb urgència per una dona que estava al quiròfan després d'haver tingut una bessonada, que estava sagnant i va ser transfosa en una hora i mitja amb més de 40 unitats de sang. Evidentment, les va tenir que transfondre en zeros negatius perquè aquesta persona ho era. Si no hagués sigut perquè hi van haver-hi moltes persones que havien donat sang, no haguessin pogut salvar aquesta persona. Aquí us recordo la importància que teniu tots els zeros negatius per tenir consciència de que sou molt importants. Moltes gràcies.